Bueno, voluntari. Jo sóc una mica militant, bueno, activista. A veure, jo a l'associació sóc des de l'any 98, més o menys, i activista des de fa 4 o 5 anys. Quan, per raons personals, vaig haver-me de prejubilar-me, quan vaig prejubilar-me i acabar tot un període de recuperació i tot això, que va ser cap a l'any 2010, ja vaig incorporar-me a full time, que es diu, a l'associació. Sobretot el tema de tenir posicionaments sobre els diferents aspectes que contempla l'àrea, és a dir, sobre la mobilitat, sobre el medi ambient, sobre l'urbanístic, que n'hi ha molt, sobre habitatge, i després assistir als veïns o a les comunitats de veïns en les problemàtiques que tenen, i després també donar-li una projecció de barri, com va ser la manifestació, quan veiem que la situació ho requereix.